visibilitzem, no?, aquesta idea de quina és la funció bàsica de l'urbanisme social a la nostra ciutat, que és precisament la de poder fer una radiografia d'allò que es necessiten els nostres barris i que necessiten doncs, els nostres veïns i veïnes per atendre doncs, a necessitats urgents, com dèiem, vinculades, per exemple, a l'educació, que sempre tenim molts problemes en aquests barris densificats doncs, per poder determinar nous espais de construcció d'equipaments, educatius, escoles, escoles bressol, instituts, però també una necessitat urgent que clama doncs, en molts d'aquests territoris, donada doncs, la situació també d'especulació amb l'habitatge i, per tant, la necessitat també de fer una aposta pública clara per el dret a l'habitatge.